Les condicions de treball, les responsabilitats laborals i la pressió que pateixen els treballadors i les treballadores en el seu lloc de treball ocasionen a vegades accidents no traumàtics, com poden ser els ictus, els infarts de miocardi o altres malalties cardiovasculars. Els ictus o els infarts de miocardi han de ser considerats accidents de treball en el lloc de treball, tot i que a vegades, perquè així siguin reconeguts legalment, cal la intervenció dels nostres serveis jurídics. Benvinguts i benvingudes a les càpsules de prevenció de riscos laborals organitzades per UGT de Catalunya sota el paraigües de l'Estratègia Catalana de Seguretat i Salut Laboral. En el cas d'avui parlem amb Xavier Orpella, un expert en aquest tipus de qüestions, que és president de la secció de Medicina de Treball del Col·legi de Metges de Barcelona i coordinador de Medicina del Treball de Badalona Serveis Assistencials. Benvingut, Xavier. Gràcies per convidar-me. Per començar, et voldria preguntar, què es considera un accident no traumàtic? Doncs bé, per entendre què és aquest concepte d'accident no traumàtic, perquè l'accident vol dir una cosa que passa de forma immediata i traumàtic, vol dir que és una lesió directa, externa, hem de partir per entendre què considera la llei com accident i malaltia professional. La Llei General de la Seguretat Social explica que un accident és una lesió realitzada per un factor extern i que ens genera un traumatisme, en aquest cas un accident traumàtic, que vol dir un cop, una fractura, una contusió. I per contra, tenim l'accident, tenim la malaltia professional. La malaltia professional s'entén que és una lesió que apareix paulatina al llarg del temps i que ens afecta la nostra salut. El que passa que la normativa nostra, aquesta malaltia, es va generar un llistat de malalties professionals i totes aquelles malalties que no estan en aquest llistat, que arriben gairebé a les 150, s'engloben dins el concepte d'accident. Per tant, tenim accident de treball, malaltia professional, les que no estan en aquest llistat s'engloben dins de l'accident de treball. Llavors, per entendre aquest accident, que són causats per factors que no són tan aguts com seria una caiguda, una contusió, doncs entenem que és un accident no traumàtic. I dins d'aquesta categoria, que és com una mica un calaix de sastre, aquí diríem que hi ha moltes patologies que poden ser més agudes o menys agudes, però que s'encapsulen dins aquí, això sí, han de ser relacionades en el lloc de treball i en el temps de treball, per ser considerades com a accident. Per tant, dèiem que la normativa, accident, malaltia professional, i a les que no estan aquí, doncs les podem encabir dins aquest concepte d'accident de treball. I centrant-nos en els ictus i els infarts, quins són els principals factors de risc? A veure, el que és la patologia cardiovascular, que s'inclou el que és l'ictus i la patologia més cardíaca, l'infart, tenim uns factors que són individuals, que ja els coneixem perquè surten molt a la premsa avui dia, són factors de més intrínsecs de la persona i que té molt a veure amb, sobretot, el tabac, si fumo o no fumo. Fumar és un factor de risc molt important. L'alimentació, tenir una vida saludable a nivell alimentari, el sedentarisme, també sabem que és un factor de risc de les persones, que el sedentarisme genera que el nostre sistema vascular també s'emmalalteixi, i també l'estrès. Com nosaltres, els estressors que hi ha en l'ambient, nosaltres els gestionem internament. Llavors, aquestes esferes, que són les més principals, podríem dir que són els factors de la persona que fa que pugui ser predisponent a tenir aquesta angina o aquest ictus cerebral. No? Llavors hi ha altres factors que són de l'ambient, que en l'àmbit laboral, en el nostre teixit productiu, sobretot té molt a veure amb les condicions de, com ja avançàvem una mica a la introducció, els factors de risc psicosocial. Això què vol dir? Que aquelles persones que tenen conflictes en el lloc de treball, tenen altes exigències quantitatives o altes exigències emocionals, vol dir que tenen o no molta tasca o que ens afecta molt allò que estem fent. Aquells factors, altres factors són de la duració del lloc de treball. S'ha vist que treballar més de 55 hores a la setmana o més de 10 hores al dia, de forma continuada al llarg del temps, també afecta a la salut cardiovascular.
treballar de nit, que afecta el risc, afecta el nostre ritme circadià, i això també té un efecte sobre les nostres hormones i també afecta el nostre sistema vascular. Treballa torns. I després hi ha factors que són propis de la nostra activitat, com per exemple hi ha algunes activitats que són sedentàries, que tu al llarg del dia pràcticament tens molt poca mobilitat. Això fomenta el sedentarisme. O altres, podria passar que altres llocs de treball són difícils l'alimentació. Per això passa amb el treball nocturn, que s'ha vist que dificulta l'alimentació, mantenir una alimentació adequada, i també s'ha vist que és un factor predisponent per la persona. És a dir, que hi ha factors. També hi podrien haver-hi altres, però sí que és veritat que altres en l'ambient laboral, però sí que és veritat que han anat disminuint, com per exemple doncs, els plaguicides, alguns dissolvents, alguns metalls pesants, que també afecten el nostre sistema vascular, però avui dia és veritat que aquests factors sí que han anat disminuint. Avui el que predisposa més és el risc psicosocial en el lloc de treball. Has dit el tema del treball nocturn a torns. Jo fa molts anys havia treballat a torns i nocturn i sé de què estàs parlant i com es menjava i com menjàvem. Però m'ha sobtat perquè has dit a jornades de més de 55 hores, dissortadament, tot i que entenem que legalment no es pot fer, segurament es fa, i després jornades diàries de 10 hores. Quins col·lectius creus que són, o quins, on situaries, podries identificar aquests col·lectius per l'accidentalitat que tenen? Clar, a veure, avui dia hi ha molts col·lectius que treballen a torns i molts col·lectius que treballen de nit i molts que també treballen a jornades llargues. Per exemple, forces de seguretat, aquí són treballes caps de setmanes, nits, o sigui, són tipus de feina que treballen 24 hores, 365. Jo soc del ram sanitari, llavors el ram sanitari doncs, també es treballa a tons, nocturnitat i llargues jornades de treball. Jo quan vaig començar fèiem guàrdies de 24 hores, treballàvem 24 hores seguides, i això ho fèiem cada 6 dies, és a dir, que, cada 6 dies fèiem jornades de 24 hores. Per tant, vol dir que ja això ha anat canviant, també és veritat que ha anat canviant, s'ha anat reduint, i avui dia ja no passa, però que si és veritat que hi ha alguns tipus de feina que es fan treballs de 12 hores o treballs de torns nocturns, treballs que vas canviant, ja et deia, forces de seguretat, el transport també passa, en sanitat, i bueno, en oficines, en producció, que hi ha moltes empreses que requereixen que la productivitat no segueixi per la nit, i per tant doncs aquests treballadors i treballadores han de seguir treballant per la nit, i això fa que moltes vegades es treballi a torns. I això en el nostre organisme doncs, també s'ha vist que, bueno, doncs que pot ser perjudicial al llarg del temps. Durant els últims anys s'ha observat que aquestes malalties són les principals causes de mort a l'àmbit laboral a Catalunya. Quina és la nostra situació davant dels altres països de la Unió Europea o d'Europa en general? Sí, a veure, en el nostre entorn és veritat que són poc freqüents, però l'afectació en el nostre organisme i la mortalitat és elevada, és gairebé el 50% dels casos. Hi ha pocs casos, però aquests que passen són greus. Llavors, en el nostre entorn, què ha passat? Que a Europa la normativa és diferent que la nostra. Allò que ho deia al principi del que s'entén com a accident de malaltia, cada país ha anat una mica a la seva, amb petites diferències, però això fa que quan un ho quantifiqui és difícil de comparar. Tot i així hi ha alguns indicadors, no n'hi ha molts, però sí que n'hi ha, i el que sí que he vist és que Gran Bretanya és el que publica que té més patologia cardiovascular, que estaria sobre els 0,2% dels seus accidents que reporta. I llavors el nostre país, conjuntament amb França i Itàlia, estaria al segon nivell, que estaríem al 0,1, i ja per sota hi hauria Estats Units, Alemanya, Japó, són països que reporten sobre el 0,8. Com que hi ha una mica de diferència, doncs tampoc no és massa comparable. La distinció aquesta que tenim a l'ordenament espanyol d'accident de treball i malaltia professional és comú? Es repeteix a la Unió Europea? No es repeteix? Ajuda, dificulta el tractament d'aquestes situacions? Des del meu punt de vista, jo crec que hi ha una dificultat en el nostre ordenament perquè, com que us ho explicava al principi, no tot allò que no succeeix, que no està en el llistat de malaltia professional, es pot ser considerat com a accident de treball, sempre i quan passi en el lloc de treball, en temps de treball,
A vegades hi ha algunes situacions que són complexes de d'encabir-ho en aquesta capsa, per exemple, no? Quan són aquests factors de risc, a vegades són confluents, no? Són, doncs, una persona que fumi, tingui un conflicte en el lloc de treball i acabi tenint un esdeveniment d'aquest estil, un accident cardíac, un angina o un infart. Clar, que és, a vegades costa de decidir si, quina és la causa, no? Però clar, si hi ha un conflicte o hi ha un problema en aquell lloc de treball, doncs, s'ha d'entendre que és en el lloc de treball i en el temps de treball, no? O sigui que el nostre ordenament, això també passa en altres països, que el considero similar, doncs que costa perquè per aquesta és causa única i exclusiva de ser el lloc de treball, no? I a vegades això ho dificulta un palet la consideració de l'accident. En aquest sentit, estem generant mecanismes de detecció i a més de detectar, estem generant mecanismes de prevenció d'aquestes situacions? És una pregunta que és complexa de respondre, en el sentit de que, a veure, mecanismes de detecció n'hi ha, és a dir, la normativa nostra ja preveu uns circuits, no, de detecció, i a més preveu que hi hagi un servei de prevenció en les empreses en el qual puguin treballar tota aquesta problemàtica i detectar-la i informar-la i poder, doncs, decidir si aquell problema de salut és laboral o no és laboral. I llavors les empreses han d'identificar els factors de risc, han d'identificar els problemes de salut que tenen els seus treballadors i quan hi ha un esdeveniment, una lesió, doncs es pugui categoritzar en una ulata i reportar-ho en els sistemes informatitzats que ja tenim. Clar, el problema és el que no sabem i que sospitem que segurament el que la detecció que estem veient és la punta de l'iceberg del problema, no? És a dir, quants casos, doncs, no es detecten o es detecten fora del sistema laboral i després no s'inclouen dins del sistema. Això a dia d'avui no crec que no sigui conegut. I l'ocultat que em preguntava si estem fent coses, home, jo penso que sí que s'estan fent coses, perquè, a veure, la normativa ja preveu que es faci una avaluació de riscos psicosocial a les empreses, que no ha de quedar en una enquesta, sinó que ha de quedar en una intervenció, no? I llavors una intervenció i una millora continuada. Per tant, quan una organització fa l'enquesta de risc psicosocial, que això està molt bé perquè identifica els focus de problemes, aquests focus s'han d'analitzar en profunditat i valorar, doncs, si allò que dèiem, si és una existència quantitativa, si hi ha ambigüitat de rol, si hi ha doble presència, és a dir, quins factors contribuïen ja, hi ha conflictes, hi ha dificultat de treballar en equip, quins factors contribueixen en aquelles persones en què tinguin un estrès o una afectació, un problema en el lloc de treball que els hi pugui revertir en problemes de salut psicosocial en la persona, no? I jo penso que la normativa això ja ho preveu. Llavors el que passa és que s'ha de treballar, s'ha d'analitzar i s'ha d'influir en que les organitzacions ho treballin en profunditat. La nostra experiència com a organització sindical és que estem en una fase que fem avaluacions, es fan avaluacions de riscos psicosocials, bueno, avaluacions de riscos en general i també la part psicosocial que pertoca, però no s'implementen les mesures correctores. Estàs d'acord? Tens algun element? Bé, ja, o et faig una pregunta que... Bueno, parlo de la meva experiència més ja personal. Nosaltres sí que veiem que es fan les enquestes de risc psicosocial i això sí que és una anàlisi que moltes organitzacions sí que ho estan realitzant. El que passa és que després, com ho deia al principi, aquestes intervencions han d'acabar en un sistema de qualitat de millora continuada, no? Perquè al final, doncs, les persones que treballen al públic, les persones que atenen, doncs, els que estan en atenció a problemes directes o ja treballen en equip, que això és el dia a dia de les nostres organitzacions, doncs s'han de treballar en profunditat. No és només fer una enquesta i trobar els punts vermells i els punts verds, sinó que quan trobes això, doncs has de fer d'una manera participada, buscar la problemàtica i la millora continuada del problema. I reanalitzar i reintroduir millores continuades. I això, bueno, hi ha organitzacions que ho fan i altres que suposo que estan en procés i que s'ha d'anar treballant. Perquè nosaltres sí que és veritat que des de quan jo havia treballat en la Societat de Salut Laboral de Catalunya i això en les nostres unitats sí que ens arribaven conflictes interpersonals, arribaven molts,
i això s'ha de treballar, es pot treballar el que es diu el team building, no? De fer construcció d'equips i de treballar en equip, lideratge saludable, tot això que és el que ens trobem avui dia en moltes organitzacions que treballen en treballs més d'oficina, doncs això s'ha de treballar i és un treball continuat. La formació continuada en el lideratge saludable no acaben fer una anàlisi i una formació, sinó acaben la implementació i l'avaluació continuada, i perquè la selecció dels comandaments a vegades doncs hi ha unes habilitats que s'han d'enfortir, sobretot les de treballar en equip, no? I bueno, és un tema molt extens, però vull dir que hi ha factors que es poden treballar en les organitzacions. La integració de la prevenció de riscos laborals dintre de les organitzacions. Això que, per suposat. Que diu la normativa que s'ha de fer i correcte. Encara estem lluny de fer-ho. Per part de les empreses, quines obligacions tenen? La que dèiem, sobretot la primera és complir que la llei de prevenció, és a dir, que les condicions de treball siguin adequades i això que dèiem de l'anàlisi de les situacions, de l'anàlisi del lloc de treball i la millora continuada. Si tu tens un lloc de treball que detectes que hi ha un problema d'equip, doncs això s'ha de treballar. Un problema de lideratge s'ha de treballar. Si hi ha un problema de definició de rols, s'ha de treballar. És a dir, el primer és implementar la prevenció de riscos, això per suposat. En un segon nivell tindríem el que seria la promoció de la salut en el treball. És a dir, hi ha factors contribuents de aquella persona que us deia, sobretot que era el fumar, recordem, l'alimentació, el descans, podríem introduir també, el sedentarisme. Tots aquests factors que intervenen a la persona es poden treballar. Quan treballes unes accions de promoció de la salut, es poden treballar a nivell de l'individu o a nivell de l'organització. És a dir, tu pots treballar amb la persona, els seus factors de risc que intervenen en el seu benestar físic i mental, i després pots intervenir també en els factors del lloc de treball que també condicionen que aquella persona doncs, pugui deixar de fumar, pugui menjar millor, pugui descansar millor, pugui fer la desconnexió digital, pugui... tots aquests factors que es podien dir, que si podien englobar-los dins de la promoció de la salut en el lloc de treball, de l'individu, de la persona, doncs es poden treballar dins de diferents factors. Inclús podríem anar més enllà de l'organització, o sigui, es poden treballar amb les administracions, per exemple, doncs, que poden anar a treballar en bicicleta i tenir, no, doncs una estació de bicicleta a prop, poder fomentar que tinguin llocs d'esbarjo a prop. El que també s'ha vist molt, que afecta molt el benestar emocional de les persones, és el teixit social, és a dir, que poder donar interrelació social a les persones en les entitats que hi hagi properes on hi ha l'empresa, doncs això també es podria treballar. És a dir, que es pot treballar des de l'individu, des de l'organització i des de fora de l'organització diferents factors que puguin afavorir el benestar de la persona. I després la formació. La formació jo crec que també és fonamental. És a dir, a la persona es pot formar en la gestió de l'estrès i la gestió dels conflictes, perquè també sabem que això, aquests dos condicionants, afecten molt el benestar emocional de la persona. Després, la formació en els treballs en equips, formació en treball en lideratge saludable, formació en la gestió del rol i en la gestió ja no només del conflicte de rol, sinó també de la definició del rol pròpiament i del que fa, no? Vull dir que, en fi, que es poden treballar des de molts punts de vista. Moltes gràcies, Xavier. Ens has donat una visió molt completa, suposo que amb moltes pinzellades hauríem d'aprofundir molt en la qüestió, però jo crec que com a primera part introductòria amb aquesta qüestió és de gran utilitat per tots nosaltres, i esperem poder comptar en altres ocasions des de la UGT amb la teva presència i la teva expertesa. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres per convidar-me. Gràcies a tots i totes per acompanyar-nos. Si voleu saber més qüestions de prevenció de riscos laborals, podeu fer-ho a través de la nostra pàgina web ugt.cat. Ens veiem a la propera píndola preventiva.